Albert Gené, soc del Penedès, sempre he estat al món del vi, el meu besavi ja tenia una bodega al Penedès. Des del 2003 vaig començar el meu propi projecte al Montsant, Acústic Celler. Ja des de l'any 2010, després d'anys d'estudiar a la zona del Priorat, també he començat un projecte al Priorat. Per què he començat al Priorat? Per inquietud tècnica meva, soc un enamorat del vi, i un cop el projecte Montsant ja està començat, està funcionant molt bé i coneixo força bé la zona, tot i que mai acabes d'aprendre de res. Priorat és un altre repte, buscant expressar, fer vins amb el caràcter de la zona del Priorat, que és una regió realment única, amb un paisatge espectacular, una orografia única i sobretot amb un terreny de licorella que dona vins molt, molt especials. Allà estic elaborant els vins ritme blanc i ritme negre, una mica és buscar l'essència, el ritme del Priorat, amb diferents vinyes, únicament de varietats autòctones, Garnatxa i Carinyena pels negres i Garnatxa blanc i Macabeu pels blancs, buscant expressar l'essència del Priorat amb les varietats autòctones, i vinyes a diferents alçades, de 300 a 800 metres, inclús amb la licorella, que hi ha diferents tipus de licorelles, i buscant això, expressar els vins del Priorat, però no potser de l'estil que són més coneguts, que són vins molt potents, amb molta estructura, amb molta extracció, sinó buscant més la finura, la complexitat, però d'una manera més subtil, d'una manera més delicada, com ja estic fent el projecte del Montsant.